Bon dia a tothom. Em diuen Héctor Sanchis, soc doctorand de la Universitat de València i la ponència que presento tot seguit, com bé podem llegir el títol, gira al voltant de la poesia íntima valenciana del 800, concretament de les anomenades Sempre vives de Josep Bodria. Podem considerar aquesta poesia com a obra marginal, ja que ha estat menystinguda i condemnada a un segon plànol pels estudiosos, a causa de la identificació plena produïda entre poesia valenciana del 800 i Teodor Llorente. Aquesta identificació, personificació, en paraules de Josep Maria Domingo, ocasionà uns efectes pertorbadors sobre la recepció dels poetes posteriors. Poetes com Bodria, Iranzo i Puig i Torralba esdevingueren un producte subsidiari de la poesia de Teodor Llorente. Els estudis sobre la vida i l'obra de Josep Bodria han estat escassos. Un article de Pere Marcet se centra en el treball realitzat per Bodria com a corresponsal de Logai Saber al País Valencià. Perpinyà i Puig realitza una visió molt general de la seva obra. Pel que fa a la poesia, solament llegim alguns comentaris com el de Simor, que destaca l'autenticitat i força poètica dels seus versos. Algunes de les seues peces han estat editades a l'antologia de Berger. Bodria publica de forma dispersa a la premsa i a les revistes del moment. Les Províncies, la Il·lustració Catalana, l'Horrat Penat Calendari Llemosí. Finalment, la seva obra és recollida en 3 poemaris. Roselles, poesies valencianes, Fulles seques i, per últim, Llibrer de records. Podem classificar els poemes de Bodria en 2 grans grups. Per una banda, les peces que segueixen els corrents jocs els que se centren en la tripleta Pàtria, fi, desamor, romanços històrics i els poemes de to rondallesc. Per una altra, la poesia íntima centrada en el record, el dolor, l'amor i la nostàlgia. Dins d'aquest segon grup, hauríem d'incloure les anomenades Sempre vives, 2 suites de poemes breus. El primer s'intitula Pomell de Sempre vives, conjunt de 8 peces amb què l'autor finalitza el recull de Roselles, poesies valencianes. El segon és el Manoller de Sempre vives, amb el qual tanca el poemari Fulles seques. Els 2 conjunts mostren un jo líric afectat per la pèrdua de l'estimada. La principal diferència és que el jo líric de Pomell de Sempre vives és un producte fictici, mentre que el de Manoller de Sempre vives sí que s'identifica amb Bodria, ja que l'estimada que ha mort és Carlota la Baila, esposa del lletraferit. A causa de la limitació temporal, sols tractarem alguns aspectes de Pomell de Sempre vives. Sempre viva 1 ofereix una imatge de la llar allunyada de la que ofereixen altres poetes coetanis. L'alqueria representa l'estat anímic de Bodria. L'habitatge, una vegada difunta l'estimada, adopta una aparença lúgubre, gràcies a la intervenció dels elements de la naturalesa com la vegetació i les aus. A Sempre viva 2, Bodria s'adona de la seva solitud a mesura que recorre les diferents estances de la llar. De la peça, caldria destacar el model d'estrofa utilitzat, l'anomenada estrofa manriquenya. És a dir, una estrofa de 6 versos, 2 tercetes, en què el primer, segon, quart i cinquè són octosíl·labs, mentre que el tercer i el sisè són tetrasíl·labs. Els octosíl·labs són aparellats consonànticament, mentre que els 2 tetrasíl·labs comparteixen rima sonant. La vida sense la seva estimada esdevé dolorosa per al lletraferit. Per això, a Sempre viva 3 fa servir el somni per a tornar a gaudir de la seva presència. Aquesta delectació es torna una altra vegada sofriment quan desperta i s'adona que aquella presència era producte del seu imaginari.
Sempre viva 4 se centra en la melancolia que el poeta experimenta quan es dirigeix al poble de l'estimada. Un camí que, a mesura que transcorre, rememora moments de la infantesa en companyia de la dona perduda. Segons la informació que aporta Llombard a los fills de la morta viva, notem que Baudrillà rep una formació nodrida com a pintor. Primerament, a casa del reputat i intel·ligent pintor d'escultura i dorador en Josep Groyo. Després canvia el taller de Groyo per l'Escola de Belles Arts, instrucció que completa al mateix temps per la nit a la classe de dibuix aplicada a les arts i fabricació. Sempre Viva 5 inclou aquesta faceta de Baudrillà. El lletraferit pinta les diferents escultures prenent a la seva difunta muller com a model. La imatge que té present l'autor és tan viva que, mentre realitza la tasca, s'aconorta. El delit que experimenta quan roman sol desenvolupant el seu treball el porta a declarar que li plau estar sempre sol. A Sempre Viva 7, el poeta s'allunya del poble. Mentre que els veïns del municipi estan celebrant una festivitat, el poeta acudeix al cementeri. A la darrera estrofa es produeix una metàfora ben aconseguida en què el terme flors s'identifica amb el record de l'estimada. Així, l'oblit no marceix les flors de maig, sinó que el dolor que ocasiona la seva absència les fa brotar. Sempre Viva 9 mostra la imatge d'un poeta totalment desconsolat. Baudrillà porta a terme una reelaboració dels versos ausiàs marquians. Molts mals m'aconorta, a mi no plau ma vida. Obtenint com a resultat res me plau ni m'aconorta. Aquesta pràctica de reelaboració dels versos es produeix en altres poetes coetanis, com per exemple Víctor Balaguer. I a tall de cloenda, solament dir que aquestes peces que hem comentat breument s'allunyen de l'arquetipus joc floralesc i s'aproximen més als poemes elaborats per Byron i Espronceda. La mancança de coneixement d'aquesta poesia i, en conseqüència, la seva marginalitat, han originat afirmacions com la d'Alfons Cucó, en què es condemna la poesia de la Renaixença valenciana. La literatura de la Renaixença del País Valencià, i més exactament la poesia, l'únic gènere que va gaudir d'un relatiu desenvolupament, es va convertir en una inacabable lletania de vocacions medievals i de visions ruralitzades. Per últim, donar l'enhorabona a l'organització del Congrés i les gràcies per haver acceptat la meva proposta.